Moltes gràcies. Jo no tinc costum de parlar en públic. La meva feina sempre és de portes endins i si intento fer una, el meu paper que sigui molt discret, però avui m'han donat el micro i l'aprofitaré. A veure com em connectin això, ja està. Bueno, abans l'alcaldessa i el Miquel han parlat una mica d'aquests 10 anys. Amb aquest audiovisual hem vist una mica el present en l'actualitat, el que fa el museu, que no para de fer coses. I jo el que faré una mica és fer una mirada cap enrere, el que no havíem fet encara. Jo penso, no fa molts anys que visc aquí a Palamós, fa 15 anys, però penso que ara, quan s'ha donat aquí d'una escola de Palamós, quan li parles del museu, sap on és. I jo penso que molts dels que estan aquí avui, quan els parlen del alcalde de la Costa Brava, també se n'han recordat l'alcalde de la Costa Brava. No sé si ho saben, no? Els que ja són aquí de Palamós. Doncs una mica, jo volia fer una mica de mirada endarrere per recordar quin és l'origen del Museu de la Pesca. El Museu de la Pesca té l'origen en el Cau de la Costa Brava, que va ser un museu fundat l'any 1920. Doncs bueno, aquí tenim el present, que és el Museu de la Pesca, que el coneixen ara, i aquest és l'embrió d'allà on venim. M'agrada pensar que no hem d'oblidar. Actualment hi ha molts de museus que no són museus com els tenim entesos ara, com els tenim entesos nosaltres, museus de col·leccions. Hi ha museus avui en dia que es dediquen a fer activitats, que té molta vinculació amb el territori, però que aquesta part, diguem, de les col·leccions no li donen tanta importància. Li donen, però potser una mica menys. El Museu de la Pesca, el serial del Cau de la Costa Brava, tenia ja tot un fons que vam heredar. Pels que no ho sàpiguen, el Cau de la Costa Brava va néixer l'any 1920. Palamós l'any 1920 era una mica diferent, però tampoc tant. Reconeixem bé la platja, reconeixem bé el carrer Cervantes, el moll. I Palamós, aquells anys 20, aquells esplendorosos anys 20, era un poble que bullia d'activitats. Hi havia molta gent, hi havia molta gent amb inquietuds. Hi va haver un grup de persones que van decidir fer una mica de recull d'objectes, de quadres, de tot allò que els semblava que era digne de ser guardat, curiós, i ho van aplegar tot en un edifici que hi havia a la plaça del Forn, que van anomenar Cau de la Costa Brava. Els que van formar part d'aquell museu, un d'ells era Oxaner, que havia vingut a treballar en una fàbrica al Convento, aquí dalt, ara on hi ha el parc del Convent, amb el seu germà, doncs ells eren uns dels que formaven part d'aquest grup de gent que van formar el museu. Ell firmava, signava com a president, per tant, per això és una mica la seva imatge. Però dins d'aquest grup hi havia també Lluís Barceló i Bou, que dona nom a la seva biblioteca, que va ser el descobridor del Bulbat i Bar de Castell, que el teniu aquí. I, per exemple, l'Oxaner eren gent que abans de tenir aquest afany, de tenir aquest amor per l'art, doncs eren gent molt inquieta, que pertanyien als centres excursionistes de Catalunya, que feien fotografies, que recollien objectes. El museu aquell, el Cau de la Costa Brava, no era un museu com l'entenem ara. Els museus d'ara són museus que van de la mà de la universitat, intenten tenir en compte el que és la part científica. Els museus d'abans eren museus de les curiositats, i per exemple, un dels objectes que s'hi podia veure era aquest pollet doble, un pollet siamès, que encara tenim al nostre fons. I els museus d'abans, aquests museus de les curiositats que van predominar fins al segle XIX, eren uns museus on s'hi encabia una mica tots els objectes, es col·locaven a les parets, una mica per fer bonic, ben col·locat. I ja, o sigui, hi havia una part de feina que ja és l'embrió de la que fem ara. Tenim, de totes aquestes peces, que una gran part s'ha conservat fins a l'actualitat, tenim les fitxes d'inventari que va fer Lluís Barceló i Bou amb targetes de reaccionament de l'època. O sigui, tenim totes aquestes peces, aquelles fitxes de reaccionament que eren les fitxes d'inventari de les peces, ara són peces elles mateixes. Doncs podeu veure una mica com era aquell del Cau, no sé si algú de vosaltres havia anat, suposo que el senyor Mateu i l'Antònia s'hi havien anat alguna vegada. Doncs bé, el museu va passar per moltes vicissituds, era un museu privat, no tenia els associats que feien una petita aportació, però va viure les èpoques pitjors que recordem nosaltres de la guerra. Llavors va arribar un moment en què aquest museu, ja veieu, va arribar que no es conservava, les peces estaven en mal estat,
Llavors, l'any 89, el museu, com ja preveien els estatuts del cau de la Costa Brava, en el moment que dissolgués l'associació, tot el fons d'aquest antic cau passaria a formar part del fons de l'Ajuntament de Palamós. L'Ajuntament va municipalitzar tot aquest fons. Aquestes són diferents sales de... Ja us en sabeu, ho veieu. O sigui, era un pis, aquí a la plaça del Forn, que ja recordeu, i a cada una de les estances es va aprofitar per exposar-hi doncs, les peces que tenien relació. Doncs això era la cuina, a la biblioteca. Aquests volums els tenim encara en el Documare, en la sala annexa, doncs hi tenim tots aquests volums també a disposició dels usuaris. I llavors, això que us deia, nosaltres va agradar aquest fons que era un fons heterogeni. Hi havia doncs, una mica de tot. Hi havia objectes procedents de Sud-amèrica, perquè nosaltres teníem ja llavors un port molt important, amb vaixells de cabotatge que viatjaven doncs, per les nostres costes, però també hi havia vapors que viatjaven a Amèrica. Llavors, alguns dels nostres ciutadans feien viatges d'oci o per treball, anaven a Amèrica del Sud, i dels seus viatges portaven objectes que trobaven curiosos que ja pensaven que eren pel museu, com per exemple aquestes plomes d'indi. Tenim tota una col·lecció d'objectes de Sud-amèrica. Però també teníem objectes d'art, teníem objectes religiosos com aquest reliquiari de Sant Tomàs, que segurament és procedent també del convent dels Agustins. I teníem objectes, ja llavors, doncs, objectes relacionats amb la pesca com aquest banquet de Palafatà o aquest gat. I aquest cap. Va haver-hi un moment que el director, en Miquel, quan va arribar i va veure aquest fons tan heterogeni, va fer una valoració i va veure que aquest fons només es portava a fer un museu com els que havíem tingut fins ara. Valia la pena donar una volta en aquesta col·lecció i veure realment quin era l'interès del poble. Va veure que la relació del poble amb el mar era secular i que valia la pena doncs apostar-hi. A partir de llavors el que vam fer va ser començar a treballar per ampliar la col·lecció de tema marítim i pesquer. Però no podíem fer-ho de zero, no era tan senzill. Doncs, a l'any 92, amb l'atac del projecte museològic, on ja es diu que es vol anar cap a fer un museu monogràfic de la pesca. Es diu quins són els objectius i quines són les vies de treball. L'any 94 es signa ja un conveni amb la Universitat de Girona que va ajudar amb persones que tenien formació específica doncs, a buscar la informació que ens permetria localitzar objectes. Com ja veieu, es va aprovar l'any 95 que es faria un museu automàtic destinat a la pesca i això ja va permetre fer un inventari del patrimoni marítim pesquer de la Costa Brava. Aquest inventari que es va fer va suposar que un grup de persones anessin poble per poble de la Costa Brava localitzant tots els béns mobles, immobles i tots els coneixements poble per poble amb totes les persones que vam poder contactar doncs fer un recull de documentació i d'informació. Això ens va permetre posar-nos en contacte amb els donants. Els objectius del Museu de la Pesca són la salvaguarda, la conservació, l'estudi i la difusió del patrimoni marítim pesquer. És la nostra feina. Nosaltres el que fem és conservar el patrimoni marítim. És la nostra vocació. Abans d'inaugurar el museu que coneixem ara, del 2002, prèviament nosaltres ja doncs, vam començar, gràcies a aquest inventari, a localitzar peces, a localitzar donants, i es va poder rehabilitar Casa Montaner, que vosaltres ja potser coneixeu, on encara s'hi conserven les oficines, el centre de documentació i els espais de reserva. Aquesta imatge dels espais de reserva és doncs, del voltant del 2002. Ara mateix està més ple, gràcies a Déu, perquè durant tots aquests anys hem anat treballant doncs, recollint material sense parar, recollint, inventariant i fent aquesta feina de conservació del patrimoni marítim. Aquí veieu algunes de les peces en el seu lloc, en el seu emplaçament original, com aquest motor Volum, el teniu aquí fora exposat, en el seu estat original. Aquest gall, per exemple, que era d'un arc de... un xal que era d'un trasmall de llagostes. I aquí el senyor Martí Calló, que va fer donació de la premsa per sardines, que tenim exposat a dalt. I aquí veieu la mà d'en Juanic Martí, que també ens va donar aquest guant de fer veles de mestre valent. Això era quan nosaltres anàvem al lloc a recollir la peça,
a recollir la informació d'aquesta peça, perquè la peça sense la seva informació no té cap interès, és un objecte. Però cada un d'aquests objectes té tota la informació associada de la persona que l'ha utilitzat i ens ha explicat com la va utilitzar. Aquí, per exemple, veieu el llum del port, que també tenim conservat, el guant de mestre Valet, que veieu aquí ja fitxat, i veieu doncs, que els objectes, quan nosaltres els recollim, estan en el seu espai original, són objectes de treball, no tenen un valor econòmic. Nosaltres per nosaltres té molt de valor, però no econòmic. Llavors el nostre treball consisteix en fer això, en inventariar-les, en inventariar cada peça, siglar-la, fotografiar-la i tractar-la quan sempre que és necessari, restaurar-la per ser exposada. A banda de catalogar i conservar objectes, també hem anat fent créixer la col·lecció de fons d'imatges. D'imatges d'objectes de pesca, perdó, ara mateix estem al voltant dels 3.500 objectes. Abans de la inauguració del museu estàvem fora els 1.000 i ara hi arribem als 3.500. A més, hem tingut doncs, la sort de que la senyora Maria Forner va fer donació d'un gran fons de pintura del seu marit d'aquí el Torroella, de pintura marítima, que també ha vingut a formar part del fons del fons municipal de pintura, que són unes 1.000 peces, i tenim doncs, aquestes imatges que en tenim tant originals com totes les imatges que els particulars ens han autoritzat a reproduir i a digitalitzar, i ara tenim vora les més de 5.000 imatges de tema específicament marítim. Bueno, tota aquesta feina, que sembla dit així, que se'n fa ràpida, ha passat tot aquest temps, hem fet tota aquesta feina i l'any 2002 vam poder inaugurar el museu. Una xifra que a mi sempre m'agrada pensar. A l'exposició tenim 380 peces exposades, o sigui, un 10% del fons que tenim. Això vol dir que podríem fer 10 museus més. No, no volia, però podríem. Aquí tenim el dia de l'exposició. I bé, el museu, com ja veieu, no s'acaba a les parets d'aquest edifici, no s'acaba a les parets de Casa Montaner. La nostra feina no és només conservar el patrimoni marítim, és sobretot difondre'l i és estar en contacte amb la societat que ens acull. Per això, la meva companya, l'Albària, ens explicarà una mica breument doncs, les activitats que duem a terme. Moltes gràcies. Sembla que el comença a explicar és alguna cosa que tothom allà relatant va explicant, per tant sembla que aniré reiterant. Potser val la pena recordar que les activitats del museu també comencen abans de la inauguració d'aquest edifici. El programa pedagògic té 15 anys, el programa pedagògic Vilamar que porta 6.000 alumnes a Palamós a activitats pedagògiques, visites, tallers, saló d'anxoves, navegació, és del 97. Des fa 15 anys. El programa embarca també, no? O sigui, nosaltres comencem a treballar quan també es comença a treballar plegant la col·lecció. Un dels objectius del programa d'activitats del museu és que tota aquesta feina que heu vist aquí, els visitants, quan es senten a veure la projecció o quan fan la visita, se n'adonin compte que existeix, que hi ha una feina al darrere. No ens interessa banalitzar el sector pesquí, al contrari, el volem posar en valor. I part d'aquesta feina de dinamització, perdoneu, significa això, posar en valor. Tot el que fem ho fem des d'un públic específic. Hi ha activitats per famílies, hi ha activitats per turistes, hi ha activitats per parelles, hi ha activitats per mainada. Intentem segmentar el públic i adreçar-nos a aquestes activitats. Però jo crec que una de les bases és que el museu no es tanca les quatre parets sinó que intenta sortir sempre. Es diu que hi ha 35 activitats diferents per any, però de cada activitat es poden fer moltes sessions. Intentem donar la volta contínuament a la nostra col·lecció i al nostre tema. Intentem també no fer-ho mai sols. Treballem amb universitaris, amb centres d'investigació científica, treballem amb mestres, treballem amb altres professionals i amb les col·laboracions creiem que les activitats sempre són millors. Però sempre hi ha una cosa que no ens falla mai. Mai, des dels 10 anys, que és el públic, la gent que està
aquí segura. Perquè si no hi hagués ningú aquí segur, escoltant o participant, la nostra feina no tindria cap mena de sentit. És veritat. Per tant, li demano un aplaudiment per vosaltres, que sou el públic. Sí. 250.000 persones amb 10 anys que són visitants que han entrat per aquesta porta, que s'han assegut, que han vist el visual i han fet la visita, sembla una poca cosa. Som, partim d'una vila que som 18.000 habitants censats. Ens creiem que és molta gent. Partim d'uns 25.000 més o menys per any. De mitjana. Els 180.000 usuaris són gent que participa fent activitats que s'interessa. Els nostres companys de recepció, que són els que fan la venda directa de les activitats, que tenen la gent, són els que també capten els interessos d'aquesta gent, els que diuen, els que fan enquestes de satisfacció per saber si la cosa va prou bé, perquè l'objectiu és fer-ho sempre millor del que fem, contínuament. L'altra cosa que m'agradaria dir abans d'acabar, perquè em sembla que ja acabar ja, no? És que aquí hi ha una persona que va ser, quan vaig fer la primera acte de museu fa 12 anys, la vaig fer una conferència del senyor Quim Pla, que està aquí segur. Jo aquí també hi és i fa molt il·lusió, no? Va començar a fer una conferència a la Borda, a Cala Rosa Ribot, que diuen, amb el senyor Quim Pla, sobre navegació de cabotatge, no? I allà vaig començar a aprendre què volia dir, que les coses molt ben fetes, no? El senyor Pla, capità marítim, fa tot molt bé. I això també ens guia una miqueta fins a tal fer les coses que interessen a tothom, que agradin a tothom, i amb molta humilitat. Perquè si no ho fem prou bé, també us heu de dir. Ens heu d'ajudar a fer-ho cada cop. I més o menys, en nom dels meus companys, que treballen en el tema de les barques, amb el patrimoni flotant, les extensions del museu, el centre de documentació, instrucció, recepció... Em deixo un punt. Moltes gràcies. Estic superat, estic content. És veritat, tot el que deia la Glòria, tot el que deia la Nuri m'ha recordat un munt de coses que respecten una mica un punt d'emoció després de parlar de 10 anys, però també m'ha recordat 10 anys més, que vol dir fa 10 anys que tinc 10 anys, que són 20. I, per acabar, gràcies, efectivament, a tot l'equip, que jo aquí l'únic que faig és fer-ne una mica de portaveu. Tinc el privilegi de treballar, i cal dir-ho, en un marc de llibertat, la llibertat aquella que tenim, que és molta, dic que tenim perquè a vegades la qüestió econòmica fa que no puguis triar el que voldries, sinó allò que és possible. No? Però cal dir que treballem en un marc de llibertat intel·lectual, conceptual, que ens ha permès també desenvolupar la nostra tasca des de, penso, la coherència i amb tota la honestedat. Moltes gràcies a la família que ha suportat moltes hores i gràcies a l'equip.